Hola, bon dia. Aquesta és la segona part del capítol 2 del tema La dictadura franquista, segona part, 2. Estem, recordeu, en els anys 60-70, parlem de canvis socials i creixement econòmic, a aquella etapa que anomenàvem El milagro espanyol, que era un vídeo força llarg i per això vam dividir en dues parts. Aquesta és la segona. Doncs bé, vas obrir la primera, ara obres la segona, suposo. Doncs allà tu. Tu mateix, tu mateixa. Comencem, o millor dit, continuem. M'havíem vist a la primera part que durant els anys 60 es van produir profundes transformacions socials i sobretot un creixement important en l'economia espanyola. Això també va suposar, en paral·lel, un creixement en la població. És a dir, la modernització de l'economia va comportar transformacions socials i demogràfiques. Per començar, com us deia, un creixement. A la dècada dels 60 fins l'any 1970, la població espanyola creix de 30 milions a uns 34, no arriba. Per tant, estem parlant d'un índex de creixement natural d'un 13 per mil, el qual és anual, el qual és força. Aquest creixement va ser especialment significatiu en alguns llocs de l'Estat, fonamentalment a Catalunya, que quan acaba aquesta dècada representa ja més del 15% de la població de l'Estat. Mentre altres regions espanyoles, com Extremadura, com Galícia, els hi passa tot el contrari. És a dir, que no només no augmenten, sinó que fins i tot disminueixen la seva població. Bé, en paral·lel al creixement demogràfic, també es produeix una intensificació en el procés d'urbanització, és a dir, de població que abandona els petits pobles i se'n va a ciutats més grans, especialment a les àrees industrials, al voltant de Madrid, al País Basc, algunes zones d'Astúries, de la costa andalusa o de la costa valenciana i fonamentalment a Catalunya. És a dir, es produeix un fort increment en termes relatius i també absoluts de població urbana en detriment de la rural. L'any 1970, Barcelona arriba al 1.745.000 habitants, mentre que Madrid i la seva àrea superen els 3 milions. Cal veure que va haver poblacions que feia 10 anys eren poblacions petitones, fonamentalment agrícoles, amb algunes fàbriques, però no en absolut tan grans, i que ara de sobte veuen multiplicar la seva població per 2, per 5 o per 10. Estem parlant fonamentalment de les poblacions al voltant de Barcelona, en el Barcelonès, el Maresme, el Vallès i el Baix Llobregat. Creixen de forma exponencial, és a dir, a mesura que va arribant a migració, es va concentrant en aquestes àrees, va formant noves barriades i transforma el paisatge d'una forma realment brutal. En tenim molts exemples. Aquí és on posem un prou conegut, el barri de Bellvitge. De ser una zona agrícola de masies al municipi d'Hospitalet, a ser un macrobarri amb més de 10.000 habitatges i amb més de 30.000 habitants, però en qüestió de pocs anys, en qüestió de menys de 10 anys. Aquí es va concentrar un gran nombre de població, amb blocs de pisos, com veieu aquí a la imatge, doncs immensos, de 10 o 12 plantes, sense tenir en compte els serveis bàsics, és a dir, clavegueram, enllumenat públic i, evidentment, res d'escoles, ambulatoris, serveis públics, de transport, per exemple. Això va suposar que durant molts anys van ser barris molt degradats, on el nivell de vida era realment molt precari. Aquí tenim algunes fotos més del barri de Bellvitge. A la primera foto, la de la vostra esquerra, una foto de l'època en què veiem l'estat lamentable, per exemple, de la neteja urbana. Però qui parla d'Hospitalet, parlaria de Badalona, de Ripollet, de Montcada, de Cerdanyola, del Prat de Llobregat, de Sant Boi, de Santa Coloma de Gramenet, etc., de Sabadell i Terrassa, evidentment, etc., etc., etc. Bé, juntament amb el canvi demogràfic, és a dir, amb el creixement de població i la concentració d'aquesta població en àrees urbanes i industrials,
també hi ha una transformació social molt evident, que és el canvi en els patrons culturals. Abans de parlar del que veieu aquí en a la pantalla de la televisió espanyola, la televisió, l'única que hi havia en aquell moment, haig de cridar l'atenció sobre un tema. Us vaig dir l'altre dia, en el primer vídeo, la importància del turisme. És clar, la cultura dels turistes suecs, alemanys, holandesos, britànics, que venien a Espanya, la forma de parlar, la forma de vestir, la forma de comportar-se, la forma de relacionar-se entre ells, era absolutament diferent de l'espanyola. Imagineu-vos el que podia suposar per un noi o una noia joves que venien d'un poble de Castella o de Galícia, que venien en tren a Barcelona i anaven a treballar a Castelldefels, o a Sitges, o a Blanes, o a Lloret, que veia grups de nois joves i noies joves que vestien d'una forma totalment diferent, que es feien petons, que ballaven, que portaven una roba absolutament impensable a Espanya. Era un xoc cultural. Un xoc al començament, però de seguida la idea està clara. De la impressió primera de aquesta gent és molt rara, el següent pas és potser el raro som nosaltres. És a dir, potser és Espanya la que és diferent que la resta d'Europa. Això va provocar a mig termini, especialment en les àrees on aquest contacte amb el turisme era més fort, una relaxació en la moral pública, d'aquella moral tancada, puritana, basada en els principis del catolicisme més reaccionari, els propis del franquisme, es van anar imitant aquests patrons de conducta que tenien com a model la conducta d'aquests turistes, d'aquests homes i dones, nois i noies, que venien a divertir-se i que semblaven doncs, que vivien en un altre món. Per tant, això va suposar un primer impacte important. L'altre, bueno, aquí veieu el cas de la minifalda, eh? Penseu que aquesta roba, només 10 anys abans, aquesta noia hauria acabat a la presó. Bé, als anys 60 s'expandeix a Espanya la televisió. La televisió espanyola s'havia creat l'any 1956, però els primers anys les emissions eren, evidentment, en blanc i negre, una única cadena estatal, amb un horari restringit i un tipus de programa de programació també restringida. Molt poques cases es podien permetre tenir una televisió. I, de fet, era bastant freqüent que la gent els veïns d'un carrer anessin a casa d'aquell que tenia televisió per veure el futbol, o veure pel·lícules, o veure les notícies. Però això va anar increixendo. És a dir, cada cop va haver més aparells a millor preu i més gent va poder-se comprar televisors. I també la televisió espanyola va començar a créixer, a fer més programes, a comprar més pel·lícules estrangeres i a emetre amb més horari. La primera seu de la televisió pública espanyola va estar al Paseo de l'Havana i l'any 64, 1964, es va crear Prado del Rei, on encara avui dia hi ha una part de la seu de la televisió espanyola. Es van també començar a fer connexions en directe i una de les primeres va ser a Barcelona. Concretament els estudis de Miramar, que estan, com sabeu, m'imagino, a Montjuïc. Aquí el tenim. Bé, ara la televisió espanyola a Catalunya no està a Montjuïc, no està a Miramar, està a Sant Cugat. I aquest edifici que veieu aquí és un hotel de luxe que està a dalt de la muntanya de Montjuïc. Miramar, els estudis de Miramar, van estar, com veieu, en funcionament des que es van inaugurar l'any 59 fins l'any 83. Bé, el turisme, la influència de la televisió, evidentment, encara que hi hagués una cadena i que la programació estigués molt controlada, es veien pel·lícules britàniques, pel·lícules franceses i, sobretot, pel·lícules nord-americanes, en què es veia que la gent tenia cotxe, que tenia casa seva nevera, que anaven de cap de setmana, que anaven a la platja, veien coses que a Espanya eren doncs, poc freqüents i, per tant, això va anar impactant en la forma de pensar, en la forma de comportar-se de la gent. A més, el fet de que cada cop hi hagués més població que tenia un salari que continuava sent precari, però no tan precari com abans, va fer possible que els costums, en quant pel que fa a l'oci, anessin canviant. Es van començar a extendre a Espanya, al llarg de la dècada dels 60, i també més tard, sobretot,
el concepte de vacances pagades. És a dir, que un treballador al llarg de l'any tenia dret a tenir vacances una setmana, 15 dies, fins a arribar al mes. També el concepte de cap de setmana. És a dir, que molta gent no treballava el diumenge i tampoc treballava el dissabte a la tarda o fins i tot tot el dissabte, amb la qual cosa tenien doncs, un temps d'oci que es podia gastar doncs, anant al cine, sortint a passejar pels carrers o fins i tot anant a una destinació propera, per exemple, a la platja. Això volia dir que cada cop més gent es podia comprar una televisió, electrodomèstics i el cotxe. Aquí teniu una foto del simpàtic i mític 600, un cotxe, doncs, un model construït per Seat, imitant un model de Fiat italià, que va ser un cotxe doncs, força assequible per la major part de treballadors i treballadores, en aquest cas, treballadors, fonamentalment, perquè les dones era molt estrany que es poguessin comprar un cotxe, tant pel seu salari com per la mentalitat masclista de l'època. I això, doncs, com veieu aquí a la foto, facilitava o feia possible doncs, anar a la platja o fins i tot anar de cap de setmana. Això vol dir que es va produir un lent augment del poder adquisitiu. Però atenció, no és que la gent cobrés més, és que la gent treballava més. Es va fer molt popular en una època d'expansió econòmica les hores extres. És a dir, que la gent, molta gent, homes i dones en aquest cas, allargaven la seva jornada laboral més enllà de les 8 hores per cobrar un extra que li permetés pagar les lletres, és a dir, el préstec per comprar-se el cotxe. Bé, tampoc podem oblidar la publicitat. Els hàbits de consum de les persones van començar a canviar perquè ara sorgien nous productes impensables feia de 10 o 15 anys que s'han fet molt populars gràcies a la tele. Doncs aquí tenim el mític Colacao, doncs que va fer molt popular en els anys 60 a Espanya. Bé, a poc, aquesta prosperitat, malgrat que va ser patrimoni de certes classes, també és cert que va anar notant-se a la vida de la gent. Per exemple, a l'any 1963 es publica la Ley de Bases de la Seguretat Social. Després aquesta llei va canviar de nom i intentava establir un sistema unificat d'atenció sanitària a Espanya. És l'època de la construcció dels grans hospitals que avui dia encara tenim i gaudim o patim, depèn del cas. Aquí en teniu dos dels més mítics, l'Hospital de la Paz a Madrid o l'antic Hospital Príncipes d'Espanya, actualment Hospital Universitari de Bellvitge, que tots doncs, coneixeu. Era un model assistencial basat en grans hospitals. Actualment això no es faria així. Es pretén aproximar més els hospitals més mitjans i petits a la població i no tant concentrar-los. Però bé, es van construir i eren i són. Un segon capítol de gran importància en aquesta etapa va ser el tema educatiu. El creixement econòmic requeria que més població tingués una certa formació, una formació general bàsica i també una formació de tipus professional. L'any 1970 s'aprova la Ley General de Educació, la primera en moltíssims anys, moltíssims, feta pel ministre José Villar Palasí, que introduïa un concepte, el concepte d'educació obligatòria fins als 14 anys. Aquí us poso un esquema en què es veu el sistema aquest educatiu, l'EGB, que seria l'actual primària, però que arribava fins als 14 anys. Als 14 s'aturava l'obligatorietat d'anar a l'escola. Si tenies el graduat, podies anar al batxillerat, el BUP, que volia dir Bachillerato Unificado Polivalente, que eren 3 anys. Si no tenies el graduat, tenies que anar per força a l'AFP. Fixeu-vos quina distorsió, Per formar-se professionalment només podien anar-hi qui suspengués. Això ens pot semblar actualment una contradicció. El batxillerat de 3 anys acabava amb un curs més, un quart curs, que era el COU, el Curso de Orientació Universitària, que et preparava per la selectivitat. Bé, això més o menys seria un model, com veieu, diferent de l'actual, però que podria tenir algunes similituds. En tot cas, cal dir que fins als 70 el model educatiu espanyol era una escola fortament
ideologitzada, una molt perdoneu, molt ideològica, ara no surt la paraula, ja practicaré, i molt controlada per l'Església Catòlica, amb uns pèssims resultats. Era una escola molt segregadora que tenia una funció, fonamentalment, de seleccionar els bons alumnes i de deixar de banda els que no tenien, els que no podien seguir el ritme d'aquests suposadament millors alumnes. Evidentment, amb uns estàndards de qualitat molt per sota de la mitjana europea. No vull abandonar els anys 60 sense parlar d'un fet, uns fets de gran transcendència que van poder suposar una autèntica catàstrofe humanitària. Em refereixo als fets de Palomares. El 17 de gener de 1966, dos avions de la Força Aèria Nord-Americana, dos Boeings, van xocar en ple vol. Estaven fent una maniobra de passar-se combustible d'un a l'altre. Com a resultat, els avions es van desintegrar, dels seus tripulants 7 van morir, 4 van tenir temps de saltar amb paracaigudes i es van salvar, però resulta que un d'ells portava 4 bombes nuclears que van caure. Cap va esclatar. Per sort, 3 van caure a terra, en zones habitades, de fet va haver ja fotos de nens jugant amb trossos de bomba, i una va caure al mar. Cada una de les bombes tenia una potència aproximada 100 vegades superiors a la bomba d'Hiroshima i Nagasaki. Imagineu-vos que alguna d'elles hagués esclatat. La zona on van caure va ser el poble costaner de Palomares, a la província d'Almeria. La quarta bomba, la que va caure al mar, van trigar molt en descobrir-la. Afortunadament, uns pescadors van veure on queia i van poder doncs, indicar als vaixells nord-americans que rastrejaven el terreny a on era i la van poder recuperar. Malgrat tot, va haver conseqüències en la radioactivitat que encara ara duren i que ha afectat greument la salut de, a part de la mitja de vida, l'agricultura, per exemple, o la pesca, de la zona. I durant molts, molts anys s'ha volgut amagar. Tal va ser l'aparell de propaganda que aquí en aquesta segona fotografia tan pintoresca que teniu a la part dreta, veieu el que aleshores era ministre d'Informació i Turisme, el senyor Manuel Fraga Iribarne, juntament amb l'ambaixador nord-americà, que es donen un banyito a la platja de Palomares per demostrar que l'aigua no estava contaminada. Bueno, no sé si això explica algunes coses posteriors, però en tot cas sí que ho estava i sí que ho està. Bé, doncs falten moltes coses, però això seria un bon resum dels aspectes socials, econòmics i d'altra índole d'aquest període. Bé, felicitats si heu arribat fins al final d'aquest llarg vídeo en dues parts. Gràcies per aguantar i fins aquí hem arribat. Doncs moltes gràcies i adeu. Thank you.